Bon dia. Bon dia. Què teniu al vostre poble? Nosaltres vivim al costat d'un estany. Mira, he portat un mapa. Prop d'un estany. A l'extrem de l'estany. A la punt de l'estany. Cap de l'estany. Cap estany. Però no queda molt bé. Però cap estany sí queda molt bé. Tenim un castell. Recent, bonic? No, molt vell i trotinat. Castellvell no és bonic. I si ens construïm un de nou? Vos hi comprometeu? Sí, de seguida. Donc posi una opció per Castellnou i ja veurem quan l'haureu acabat. Tenim un castell. Tothom té un castell, i una església, i un forn de pa. Fabriquem vidre. Això sí que és original. Castell de vidre. Cal trobar un sinònim. Fort, fortalesa, palau, palau del vidre. Què teniu al vostre vilatge? Mengem pas un castell. No, nosaltres vivim envoltats de boscos a les alberes. Boscos de pins? No, d'alzines sureres, d'aquells que fan els taps. Suró, surera, sureda. Sureda és molt bé. Veiat.